nosaltres, com a DIFAD, la fabricació digital és una realitat que ja no és un futur, sinó que és un present i a partir d'ara serà cada vegada més un repte molt important. En el 2018, per primera vegada, com a DIFAD hem obert els Premis Delta, que són premis per productes industrials, a la categoria també d'aquests dissenyadors que són makers, no? I que fan una producció limitada gràcies també a les tecnologies digitals. I segurament el que ha confirmat que aquesta intuïció era una bona intuïció és que el 2020, dintre dels premis del 2020, el que ha guanyat com a Delta d'Or ha sigut unes fixacions per snowboard dissenyat amb l'ajuda d'una AI, intel·ligència artificial, i desenvolupades gràcies a la tecnologia digital. Això ha sigut un moment d'inflexió, ha sigut també una manera de reflexionar sobre el futur dels productes. Segurament hi ha altres 3 factors molt importants a nivell de fabricació digital. Primer és el tema de la personalització. Aquestes tecnologies permeten que els productes siguin més personalitzats. Això és una cosa que les empreses cada vegada més estan buscant a nivell de mercat, a nivell de consum, a nivell de diferenciar també el rango de dades o de funcionalitats. Després també el fet que aquesta tecnologia funciona amb codi obert, i això també és més sostenible, perquè ja no necessitem una base de producció única i un sistema, una cadena productiva a un lloc, sinó que també, ja que les màquines són les mateixes, funcionen de la mateixa manera i el fitxer és un fitxer que parla un llenguatge que entenen totes les mateixes màquines, això permet que la producció sigui ja una producció localitzada. I després, segurament, en termes de temps, la fabricació digital, en alguns casos, permet també optimitzar més el material i també generar més ràpidament alguns processos de producció. El més important per nosaltres també com a professionals i com persones que vigilen i fomenten la cultura del disseny i pensen en el futur, és molt interessant el repte, llançar aquest repte a la jove generació i per això també pensar com serà el futur, com serà el futur en el moment en què aquesta generació tingui accés a un Fab Lab a les seves escoles i, per tant, puguin materialitzar o entendre, tan sols entendre, el procés de disseny.